més similituds entre els catalans i els argentins. Som dos pobles amb claríssims problemes d'ansietat històrica i ansietat en general. Ells ho manifesten a través de l'histrionisme i la inflació, i els altres ho manifestem a través de l'avorriment i de l'exili interior. I tots dos ho manifestem a través del futbol. Un esport completament central en les societats argentina i catalana, que ens dediquem, a més, a sobreinterpretar tota l'estona. En això potser fins i tot guanyeu vosaltres, els argentins. Per exemple, el compte de Twitter @Argentina no és el compte del govern d'Argentina, sinó que és el compte de la selecció argentina de futbol. @Argentina és la selecció argentina de futbol. Quina dada, eh? I el nexe, els últims anys, les últimes dècades, entre aquestes nostres tares compartides entre argentins i catalans ha estat Lionel Messi, un argentí amb caràcter potser més català que argentí, quan parlem de la seva manera de comunicar-se, que ha viscut més anys a Catalunya que no pas a l'Argentina, que té fills catalans, però que només s'ha pogut acomiadar de vosaltres, els argentins. Ja he vist que esteu molt tristos, els argentins, perquè el millor esportista de la història ja no jugarà més al vostre país, que és el seu. Només deixeu-me dir-vos una cosa, i amb això m'acomiado. Messi, efectivament, també és vostre, sí. Però única i exclusivament perquè ell ho ha escollit així, i no pas perquè us ho mereixeu. La Sotana no seria possible sense els seus mecenes. Fes-te'n a patreon.com/lasotana.